Girona, capital de la demarcació i una de les ciutats més encantadores de Catalunya. La Devesa, la catedral, l'eixample medieval, les muralles, els carrers bellíssims, les places porticades. Una ciutat que convida a ser caminada i gaudida en bicicleta lentament i sense perdre's cap detall. Avui sumem un altre tram de la ruta del Carrilet que enllaça Girona amb Llagostera. La ruta d'avui és molt simple, el desnivell és simplement de l'1%, per tant, una ruta que es pot fer en família i molt fàcil. Avui aquí la calor ja comença a apretar, per tant, l'únic que podem fer és posar-nos crema, beure aigua i començar. Fem un moviment. Sempre hem sentit a dir que els que sou d'aquí de les comarques gironines us sentiu molt catalans, però encara molt més gironins. Sí, això és cert? Sí, Girona, Girona més. La porteu, no?, molt endins, eh? Sí, sí, Girona és veritat que és un petit ecosistema, és una ciutat molt petita, molt maca, per altra banda, en aquest sentit és especial. Sí. Siguin família, siguin parella, siguin grups d'amics, que vinguin fent la Via Verda, Llagostera, s'hi han d'aturar, sí o sí. I tant. I que no s'ho perdin. I que no s'ho perdin, perquè Llagostera té de tot. Ho diré ara i sempre, Llagostera té de tot. Té un cant... Te l'estimes, eh, Llagostera? Sí, sí, i tant, i tant. I es fa estimar, també, Llagostera. Us animo d'anar-la a veure. L'estació realment és un espai doncs, que per tots els que recorden el Carrilet, doncs és com totes aquestes estacions que trobem en els municipis doncs, que anava passant el tren i encara conserva doncs, aquest encant. Jordi, es nota que tu estàs acostumat a anar amb bici, o si més no, a fer exercici. Sí, m'agrada molt. La bici... Soc molt aficionat cada vegada més. De fet, una mica de tot, eh? Encara que passin els anys, no fa mai mal els genolls anant amb bici. Això no. I sí, sí, m'agrada molt. I, de fet, la Via Verda és casa meva. Aquí al celler ho fem tot molt petitet, perquè donem moltes coses. El menú són 30 plats. I ho fem petit també perquè la gent pugui provar moltes coses. Afortunadament, la gent ve amb el cor obert, amb la ment oberta, i ens deixen fer. Tant és així que ens atrevim a fer coses com aquesta. I tant, no? Ben fet. És la concepció aquesta que tenim els catalans de sucar-ho tot, eh? Sí. Sucar. Sí. Molt bo. Començar la ruta a Girona ens obliga a fer diverses parades i qui millor per parlar-nos de la ciutat que un dels seus principals ambaixadors. En Joan Roca, cuiner i xef del celler de Can Roca, es defensa tan bé als fogons com parlant de la ciutat. Joan, per ser un autèntic geni als fogons, t'has d'estimar el territori? Home, sí, és important estimar-te el territori perquè la cuina és una manera també d'explicar territori, d'explicar... coses, no? Els cuiners, afortunadament, tenim aquesta gran sort que la cuina ens permet ser utilitzada com un llenguatge. I si tens un territori que, a més, doncs, té al seu voltant una gran quantitat de productes de molt nivell, de molta qualitat, molt autèntics, molt d'aquí, doncs encara te l'estimes més, aquest territori, no? Perquè et dona eines per poder cuinar i poder fer allò que tu t'agrada fer. No? Sempre hem sentit a dir que els que sou d'aquí de les comarques gironines us sentiu molt catalans, però encara molt més gironins. Sí, això és cert? Sí, Girona, Girona més. La porteu, no?, molt endins, eh? Sí, sí, Girona és veritat que és un petit ecosistema, és una ciutat molt petita, molt maca, per altra banda, que preserva molt bé aquest llegat històric, monumental i de tradicions. I sí, fa que hi hagi una pertinença a la ciutat i a aquest entorn molt, molt ferma, molt, molt arrelada. No sé ben bé per què més, no? Perquè, evidentment, aquestes característiques es donen a molts llocs també del nostre país. Però Girona, en aquest sentit, és especial. Com promocioneu vosaltres la ciutat, la comarca, l'espai, l'entorn a través de la cuina? Bé, treballant molt, creient molt en... amb això, amb el que ens dona la terra, que en la que vivim i treballem,
I ho fem, doncs, com deia, treballant molt, treballant ferm, treballant amb compromís amb l'excel·lència, en certa manera, des del celler de Can Roca, i també amb un compromís amb la creativitat, perquè si tot allò que tens ho transformes d'una manera tradicional, doncs bé, allò estarà molt bé i tindrà molt valor. Però si li afegeixes un punt de creativitat, d'innovació, de recerca, pots, amb tota aquesta feina, donar-li un altre impuls i poder segurament atraure l'atenció de la gent que opina, que escriu, que parla de gastronomia arreu del món, i això fa que vingui més gent aquí, que puguem posar en valor els productes dels que parlem, puguem posar en valor la cultura, el territori. I per tant, fent-ho d'aquesta manera, contribuïm, com deies, a promoure, doncs, d'alguna manera, tot això, tot aquest espai vital, i hem de trobar aquest equilibri perquè tot això convisqui bé i amb harmonia, com dèiem, amb la vida a la ciutat i amb la gent que hi viu i que no es dedica específicament a aquest ram. No? I anem fins a Cassà de la Selva. I us preguntareu per què. Doncs perquè volem fer una immersió en la ruta del suro, perquè ens han dit que és la millor manera per descobrir els elements del nucli urbà d'aquest municipi. Aquest és un territori surer des del segle XVIII. Són vagons autèntics del carrilet? Són vagons autèntics i la locomotora també, del carrilet que anava entre Girona i passava per Cassà i acabava passant Feliu de Guíxols. Què ho fa? Que el seu estat de conservació sigui tan i tan bo? Doncs això, la família Bregante, i en concret en Josep Maria Bregante, van, de fet, tenien, doncs, tant la locomotora com els dos vagons, i fruit d'un acord que van fer fa dos mandats amb l'Ajuntament, els va rehabilitar i els va exposar en aquest espai que tenim aquí, que també a hores convingut es pot visitar. I, en definitiva, això també és un espai més d'una ruta que tenim al nostre poble, que és la Ruta del Suro, que, de fet, la Ruta del Suro comença a l'estació on paraven aquestes màquines i aquests vagons, i pots visitar, doncs, tot de llocs relacionats amb el suro de Cassà de la Selva, que, com sabeu, el nostre poble, doncs, té una història molt relacionada amb tot el que és el suro, les gavarres, i, en definitiva, doncs, elements com aquests, doncs, ajuden a recuperar i a conèixer, doncs, aquesta història. I el tren va ser un factor clau en aquesta ruta del suro, també. Correcte. De fet, aquest tren és un dels que va estar funcionant fins l'any 1969, i el tren no només era important pel suro, sinó que també ho era, doncs, per a la població en general. És a dir, es feia servir d'esbarjo, es feia servir per anar a Girona, es feia servir per anar a Sant Feliu, es feia servir també, doncs, per gent que portava el gènere, doncs, a vendre en els diversos mercats, i per tant era un element, doncs, molt característic del nostre poble. Al final també l'economia i la societat va anar evolucionant i va acabar tancant aquest recorregut amb tren, però és un element, doncs, recordat amb molt de carinyo per part de tota la gent, doncs, que l'havia viscut. Tenim aquest vestigi aquí, però alhora també el que és la ruta en si, perquè ara mateix s'utilitza com a via verda, que és per on hem vingut nosaltres, i passant per allà hem vist l'antiga estació de la qual ens parles, una estació que s'ha reconvertit completament, el seu ús ja no és el que era. Correcte. De fet, l'estació també és un edifici municipal, i l'estació ara mateix, doncs, acull tot el que són els serveis de cultura, d'educació, de contractació, i que també, doncs, donen servei en definitiva a l'Ajuntament. Antigament també havia estat una sala d'actes, per tant ha estat un element realment molt utilitzat, i ara, doncs, té aquest ús, doncs, més administratiu. Tot així, també us animo d'anar-la a veure. L'estació realment és una espai, doncs, que per tots els que recorden el carrilet, doncs, és com totes aquestes estacions que trobem en els municipis, doncs, que anava passant el tren, i encara conserva, doncs, aquest encant.
Llagostera és un municipi que es troba a mig camí entre mar i muntanya, just al peu de les Gavarres i el massís de Cadiretes. Per tant, en un entorn fantàstic pels amants del senderisme, amb moltes rutes per fer a peu o amb bicicleta. Nosaltres seguim la filosofia de vida per arribar fins al poble. Àlex, a partir de les vies verdes, naturalment coneixem tots els pobles que hi ha als voltants, però justament aquí a Llagostera, on acaba la nostra ruta d'avui, què és el que hi podem descobrir? Bé, estem aquí ara mateix al costat de l'estació, l'antiga estació de tren, del carrilet. Aquesta estació és per on acabava passar la gent que anava bé cap al port de Sant Feliu o bé cap a l'estació principal de Girona, Llagostera, Poble Surer. Connectava aquests dos municipis per circular això, el tema de la indústria surera. I ara actualment aquesta estació va ser recuperada fa uns quants anys, va ser durant un temps un museu, ara actualment és l'àrea de promoció econòmica. S'ha canviat el nom com a Llagostera Activa, però es treballa sobretot feina tema turisme, que és una aposta molt important aquí a Llagostera, perquè tenim un entorn privilegiat, Llagostera té de tot. Si haguéssim de dir que no rap, que no té Llagostera, seríem molt breus, però si hem de dir el que té Llagostera té un encant molt bonic, té moltes coses. Realment tenim, si comencem aquí, podem, a part de l'estació, podem anar-nos cap a la centre del poble, trobem el casino a la plaça de Catalunya, després si anem cap al casc antic, ens trobem l'antiga muralla, on a la part més alta hi ha l'Ajuntament, hi ha l'antiga presó, ens trobem també Can Caciques, que és l'actual museu municipal. Aprofitant que estem a les vies verdes, podem fer rutes a peu, que criden molt cap a les famílies, podem fer la ruta dels Molins, que recentment fa uns mesos s'ha estrenat ja la senyalització. Tenim el Puig de les Cadiretes, que el tenim aquí a tocar també, que limita en Tossa, i és algo que també creiem que hem d'apostar també per les vies verdes, perquè al final és un entorn que pots fer tant caminant en família com passejant el gos, com en bicicleta, i això és un atractiu que creiem que s'ha de potenciar i ha de conèixer molta gent. I activitat saludable, també. I activitat també. Saludable, totalment. També hi ha moltes fires a Llagostera, una d'elles que és el que creiem que ara mateix és la que té més, bueno, que té més repercussió, que és la més coneguda, la Fira del Bolet. El 12 d'octubre, és una fira que fa, aquest any farà 21 anys que s'està fent i porta gent de tota Catalunya. I és una molt, molt i molt maca, que us recomanem tant a vosaltres com a tothom que vulgui venir a aquesta fira. Home, i tant, ens l'apuntem a l'agenda. Sí, sí, 12 d'octubre, Llagostera. És a dir, Àlex, hi ha activitat a Llagostera. Hi ha activitat a Llagostera. De fet, hi ha moltes associacions, moltes entitats que fan moltes festes, moltes activitats, perquè és un poble ric en cultura, amb associacions i entitats. El teixit associatiu de Llagostera és impressionant. Molta gent vinculada a les associacions, a les entitats, i això també dona un atractiu que creiem que s'ha de fer conèixer, també. Qui vingui no s'avorrirà pas, no s'avorrirà pas, això segur, això segur. Siguin família, siguin parella, siguin grups d'amics, que vinguin fent la via verda a Llagostera, s'hi han d'aturar, sí o sí. I tant. I que no s'ho perdin. I que no s'ho perdin, perquè Llagostera té de tot. Ho diré ara i sempre, Llagostera té de tot. Té un encant. Allò, te l'estimes, eh, Llagostera? Sí, sí, i tant, i tant. I es fa estimar, també, Llagostera. Perquè la gent que ve aquí crec que marxa amb un record per tornar. Però repeteixen. A on estem, Pau? Doncs ara estem a Can Vilallonga. Can Vilallonga és una masia que tenim al veïnat de Verneda de Cassà i té molts trets característics de com es vivia i com eren les Gavarres, doncs, fa no tants anys enrere, i aquí tenim aquesta masia que hi havia la part més de pagès, de camps, d'hort. Tenim també un complex hidràulic que és bastant singular, també. Aquí al final teníem una bassa que servia, doncs, per abastir tot el que eren els horts d'aquí davant de la masia, i de fet es conserva tots els aqueductes, doncs, que agafaven l'aigua des d'un punt a les dues rieres, i que per tant també serveix, doncs, per explicar, doncs, com s'aprofitava tota l'aigua en un lloc que com veieu, doncs, és un lloc sec, però que en definitiva també es podia servir per cultivar. I l'altra cosa característica és que també hi ha tot el que és l'espai de la sureda. Una de les coses característiques de les Gavarres són els suros, i aquí en tenim una quantitat, doncs, important. I això des del Consorci Gavarres i des de l'Ajuntament el que fem precisament és aprofitar aquest espai, doncs, per explicar, doncs, tot el procés des de que agafem
agafes el suro que el treus de l'arbre, fins que arriba a la taula de casa a través del tap que tapa, en aquest cas, doncs, ampolles de vi o ampolles de cava, i tot el procés que passa pel mig, que el qual doncs, tens uns peladors, tens algú doncs, que el porta fins a la fàbrica, tria el suro doncs, de la qualitat que ha de ser, i després s'elaboren els taps doncs, que acaben tapant aquestes ampolles que arriben a casa nostra. Jordi, es nota que tu estàs acostumat a anar amb bici, o si més no, a fer exercici. Sí, m'agrada molt. La bici... Soc molt aficionat cada vegada més. De fet, una mica de tot, eh? Però sí que la bici és un recurs fàcil i encara que passin els anys, no fa mai mal als genolls anar amb bici. Això no. I sí, m'agrada molt. I, de fet, la Via Verda és... casa meva. Home, és que ajuda, no?, tenir un terreny com aquest en un paisatge també com aquest. Sí, jo crec que té una cosa... que és molt fàcil, bueno, evident, no?, a nivell tècnic, que no estàs a la carretera, això també, però és com, quasi bé com si ho fos, però a part, crec que ajuda molt que passi per dintre el poble, a diferència de moltes altres vies verdes, i llavors és com el lloc d'on tothom parteix. És com que connecta una mica totes les rutes o tots els boscos, no?, i totes les zones verdes del voltant de Llagostera. Llavors sempre acabes passant, si més no, sempre... per Llagostera. És un bon punt de partida, d'arribada, o si més no, d'aturada a mig camí. Sí. A part de nosaltres, de la gent de Llagostera, que es mou i utilitza molt el carril bici per sortir de Llagostera i per tornar-hi, també molta gent hi passa. Hi ha un tipus de turisme també que també utilitza molt aquest tipus de vies. Esteu notant un auge, doncs, en l'interès per les vies verdes? Sí, jo crec que sí. De fet, jo crec que ja fa anys que... Jo crec que el Covid també ha ajudat molt amb el tema de l'activitat física i cuidar-se. Ja fa anys que això s'utilitza molt i quan dic molt, és molt, que hi ha diumenges o cap de setmana o èpoques de bon temps que és inclús exagerat, no? Sí, és trobes massifica. Tothom es massifica, sí. Però sí que és veritat que es nota que hi ha moltes bicis i jo crec que es nota... que cada vegada és com més universal, la bicicleta. Ja, no sé, abans trobaves gent, no?, que anava amb bici prou, o sigui, ciclistes, purament, i ara trobes, pues, no sé, des de gent d'una edat més avançada fins a nens... Famílies. Famílies, sí. Les vies verdes han facilitat molt l'accés a tothom a l'ús de la bicicleta. Com explicaries tu aquest paisatge a les persones que no l'hagin vist i que el vulguin conèixer? Bueno, Llagostera, concretament, dintre de les vies verdes, té una cosa una mica especial, que és que és una mica una zona de canvi, no? Passes de... Bueno, de fet, aquí ho veieu, no?, de tots els camps, de Conreu, de la Plana, a una zona com que baixes com a la vall del Ridaura. Llavors és una zona molt humida, però és curiós perquè és molt humit, però és com marina. I llavors, de cop fas una baixada, no?, a la Costa de l'Ou, o al revés, en pujada, i passes, pues, això, a la zona de... Pues, ja d'arribar a la platja. I bueno, té aquest punt això, que hi ha aquesta baixada o aquesta pujada de la Costa de l'Ou que fa canviar molt el paisatge amb no sé què estem parlant, de 4 o 5 quilòmetres. Joan, de tots els plats que podríem haver triat, n'hem escollit un que és molt gironí. Molt gironí. És un xuxu, com a idea, però el farcim de senglar. Això xoca, xoca molt. Sí. Però el resultat és molt interessant organolèpticament, però també hi ha un altre interès, crec, que és promoure el consum de senglar i promoure la cuina del senglar, que en el nostre receptari hi té molts exemples. I és molt present a la cuina tradicional catalana, el senglar. I ens n'hem oblidat de cuinar-lo. I ara n'hi ha molts, gairebé és una plaga. I, per tant, des d'aquí reivindiquem la cuina del senglar. La cuina del senglar. Sense deixar de banda la creativitat i, per tant, ens atrevim. Això, evidentment, és una recepta un xic atrevida, però, com deia, molt resultona, funciona molt bé, agrada molt, perquè es tracta, doncs, amb la base del xuxu. Això és una massa
d'un brioix amb capes, com si fos una pasta de full, però és un brioix amb capes de mantega, tractat com si fos una massa de full. Llavors, amb aquest corró, el que fem és estirar-lo, sembla ben bé un xuxo dolç, però no ho és. Bé, doncs, tenim aquesta base. Això és un guisadet de senglar, que ja el tenim fred, l'hem de fer el dia abans perquè ens aguanti bé i després pugui, doncs, puguem fer amb això aquesta funció, que és enrotllar-lo i donar-li la forma del xuxu tradicional. Els fem petitets. Ara això ho fregirem. Bueno, ja el tenim fregit, veus? Ens queda així, fregidet, a dins. I ens hi ha quedat aquesta base gustosa, saborosa. Aquesta part exterior és cruixent. El passem per aquest sucre que us deia, aquest isomalt amb una mica de sal, en diguem isosal. No existeix aquesta paraula, però nosaltres ens hi entenem. I llavors li donem aquesta aparença exterior, que sembla ben bé sucre, però no ho és. És un sucre que no té pràcticament sabor dolç, barrejat amb sal, i així doncs, acabem aquesta idea d'això. Llavors el muntarem. També tenim, evidentment, una miqueta de... És un llom de senglar, que l'hem cuit a la brasa, i ho servim amb dos parts diferents. Servim el llom, que el llom el servim amb taronja, amb un escabeig de taronja, per fer-lo, donar-li un punt una miqueta acidulat. Hem posat una miqueta de pebre, una miqueta de sal, i la pell de taronja. Ok. Ho tenim. I ara aquí hi posem una salsa, que és un... És, de fet, un escabeig de taronja amb el brou del senglar. El xuxo el muntarem aquí, en aquest altre plat, el posem al costat. I posem una salsa, és una salsa agredolça, i un fondo del senglar. I llavors, per beure, en aquest cas no servim vi, i servim un consomé fet amb els ossos del senglar. Un consomé clarificat, molt potent, molt saborós, i ja està. Un dels molts plats del celler. Està prou bo, què has de dir, no? Bueno, sí, exacte, què has de dir. Ho fem amb el convenciment que és un plat que està bo, però també té aquesta funció de generar consciència sobre el consum del senglar. Joan, amb això aquí al damunt, ara ja només ens queda tastar-ho. Sí. És la concepció aquesta que tenim els catalans de sucar-ho tot, eh? Sí. Sucar. Sí. En aquest cas és absolutament necessari. Està bo. Això sí. Bueno, el xuxo està cruixent. Molt bo. A través del Moving queda clar que les vies verdes no són només la ruta en si, perquè avui ha estat un clar exemple, i és que podem descobrir llocs increïbles. Hem començat a Girona, una ciutat amb un encant indiscutible, i acabem aquí, a Llagostera. Us convidem a fer-la perquè és fàcil i, sobretot, per fer-la en família. Fins aviat! Està gravant. Sí. Què, com portes la calor? Que fa calor? Bé, déu-n'hi-do, no em puc queixar. Quants graus creus que estem avui? Sí, avui a 35, 34, s'està fresquet. Fresquet, diu. Vale.
Pots anar amb bici de moltes maneres. Vale, el faré així, no? Sí, us heu de posar una mica aquí, vosaltres, eh? He portat el pal gros, si vols, eh? El pal gros pel pal gros. No estava gravant, no? Però encara... Sí, ja veuràs que es quedarà en negre, però està gravant igualment. Els hi fem fer de tot. Toca la pinta.